arribarà el primer temps mort del partit, que demana Pere Bari, estanic del Noia, 13 clavats per arribar al descans, 0-0. Escoltem a Pere Bàries. Hola, Bàries. Vale, et pots ajudar. O si mires la bola, no veus. Però no entenc, jo m'he tornat boig cridant. Vale. Vans, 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 vinga. Sí, estaves ben posat. Però no visualment, tio. No veies res del que passava. Vale. Vale. Què volem fer? Quatre dinàmic, oi? Hem dit? Vale. Hem intentat-ho fer. Vale. El meu objectiu és rebre-la. Utilitzo la valla si puguem fer el passe. Vale. Si no la puc pujar amunt, em giro, imagino vall. I no passa res, tenim bola. No passa, si no s'equivoquen. Hi haurà un moment que s'equivocaran. Hi haurà un moment que s'equivocaran. D'acord? I ho aprofitarem. Sí, no passa, no és bo. I què? M'activo i fixo. No em lamento, hem trigat. Hem d'anar més ràpid. Vale, tots, ei, va. Bé, en Pere el que deia, molt en la línia, sobretot. Utilitzem molt les mans, agressius en defensa. El que vol és que la pilota, quan arriba al fons, veiem, no?, que l'aprofita molt bé el Barça, aquest xut al pal, diria així, veus? Veus que l'enxut és més a prop de l'àrea que l'anterior, que el de posterior? Veiem que està al vèrtex de l'àrea. Aquí és quan és més perillós un xut. A més, veiem que l'estan apressionant en el Blai, un jugador a sobre. Bé, en Pere demanava més bola també en atac, més bola, posacions més llargues encara. Jo crec que és difícil, però s'ha de demanar. Més control, no? Més congelar el partit encara, no? Exacte, ha demanat quatre dinàmic, això li hauríem de dir amb ells si, de què es tracta, i després, escolta'm, esperem l'error d'ells, s'equivocaran i l'hem d'aprofitar. Així que, en defensa, més mans, més físic, més dificultat al que hem vist, i en atac, més bola, i a buscar l'error del Barça. Doncs nou temps mort, la tercera del Noia, tercera falta, nou temps mort que demana Pere Bàries, 6-42 per arribar al descans, 0-0, Esport 3, les finals de l'Hockey Lliga, l'escoltem. Déu, vol la dividir entre l'àrea, ningú l'enteu, hem de guanyar duels. Hòstia. Vale. Pres, hem de ser més capaços de tenir la bola, que les pressions són un contra un. Hòstia. L'agafo i patino. Quan has passat per darrere la porteria, que t'has quedat ja amb avantatge. Hem de ser capaços. Vale. Bloquegem el punt i entrem. Tento rebre a baix. Ja ho tenim muntat per atacar. Vale. Si aquí no la puc treure, no la puc creuar, giro. Responsable amb la bola. Vale. Patino. Són un contra un. Ara, no us apropeu dos, que puguin saltar. Vale. Ho hem de pensar quan estan atacant aquí, aquí dalt. Berto. Pujava. M'encanta. M'encanta sentir... No vol regalar un centímetre. Sí. Veiem aquí la repetició, aquesta jugada que deia en Pere, que, ostres, hem de treure, l'hem de treure. Aquí es molesten en tots ells. També aquesta pujada de revolucions, amb un Barça que està apretant de valent. Allò seria a la xuxa, no? A la xuxa, que està xutxant el Barça d'una manera important, i menys mal que Blai està inspirat. Posar el 3-0, aquí ho veurem. Quina rematada, doncs no, era per baix, ha semblat en directe que anava per l'escaire. El 3-0 marca Marc Grau, immediatament demana temps mort Pere Bàries, 11-43, 3-0, l'escoltem. Quin problema teníem amb el Grau aquí a la valla? Siguem que no surti. Som més disciplinats, és impossible treballar. Estan oferint el bloc i me'l rectifiques, per què? Tira! I es bloquegi cap a dintre. Quan voleu atacar? Quan ho voleu fer? Ara podem canviar de banda. Aquesta banda defensa. Amb aquesta banda. Quin és l'objectiu quan defensem? No passar. Llavors per què anem aquí a la valla amb així? Una puta, una mica de paciència, tio. Una puta mica de paciència, home. Va, fins al final, Dani, vamos. Segurament aquest temps mort hauria sigut un altre si aquesta pilota, mirem com surt desviada, rebotada, justament cau al mig, i aquí l'engalta, no? El Murri, el que dèiem. Si ens llegeixen les paraules, si ens les escolten, què hem dit durant tot el partit? Abans i tot, aquest jugador s'ha de vigilar. Jo t'ho deia, amb el famós viatge cap aquí, amb el meu company, el meu porter que entreno, en John, li deia, ojo, aquest jugador, aquest és dels que jo
com a porter m'emprenyen, perquè, bueno, Pau Bargalló et fa un gol, Pau Bargalló t'ha fet un gol, te fa un gol a la VAR t'ha fet un gol. Ningú diu res perquè són jugadorassos. Aquest, la gent, home, t'ha fet un gol aquest, home, és que aquest és igual de jugadoràs que els altres, perquè és un murri, és un pesat, és un constant, és un tio que sempre hi és, que fa, mira, gol, típic gol de futbolín del que està despert. L'agafa i la fot al segon pal, el que tu deies, semblava l'escaire, però és que anava a un lloc més complicat que l'escaire, a la base del pal dret. En fi, el que deia Pere Vàries, i perdoneu si m'escalço, Es broncava els seus homes, sí. També els demanava una mica més en atac, no? Els demanava molt més en atac, els demanava més, molta més disciplina, els ha dit, si no hi ha més disciplina, així no es pot jugar, no puc fer res. Llavors, gira i cap a dins, els deia en atac, gireu i cap a dins. Què vol dir? Per què defensem? Anem cap a porteria i paciència. Paciència sobretot, i sobretot el que et deia, segurament si el temps hagués estat un altre, si aquest tercer gol no hagués caigut de la banda del Barça. Ho estan fent molt bé, en canvi el Noia doncs, ha de tancar-se darrere i jugar també amb les mans i amb el cos, ser molt agressiu en defensa. Ho està fent molt bé. Primer temps mort del partit, el demana Pere Vares, l'escoltem, 1-0, 10-45 pel descans. Un de llibre se l'ha menjat, se l'ha menjat, tio! Ens han tret dos contres. Una és pedra contra nostra. No podem fallar l'altra contra. Hem de finalitzar. L'altra, aquestes zones d'aquí, si ens apreten, no la podem perdre. Ens la mengem, ens la fotem els petits, ens girem, el que vulgueu, però dins d'aquí no surten amb avantatge. És una altra opció de contra que pot tenir. Un altre lloc on ens poden apretar és quan anem de cara i aquí al final volem passar. Gireu-vos aquí, ok? Vale. Què necessitem? Disciplina. No ens obrim en seguida. Disciplina. Ja m'obro, o m'ofereixo que et passi. Ja podré jugar per atacar els blocs. Seguim amb els cols, es van els blocs. Seguim amb els cols, es van els blocs. El part sense bola. Bé, Pere Vàries demanant disciplina. Disciplina, mira quina bandera més maca. També l'hem vista per Joao Rodríguez. Bé, Pere Vàries destacava dues coses. Ens han fet dues contres, una ha sigut gol i l'altra quasi. No es poden concedir contres, no es poden perdre boles a mig camp. En l'1 contra 1 no es pot perdre la pilota, segons quines zones. No hem pogut veure bé, ha dit aquí no es pot perdre bola, millor ens fiquem la bola al patí i que ens pitin falta. Els ha penalitzat molt aquesta pèrdua amb el gol que hi ha en el marcador. Sí, és una contra d'una contra. Jordi Bargalló crec que fa un ganxo, algú li pispa i clar, una contra d'una contra és molt perillosa, Joan, perquè el jugador que t'agafa la contra no ve massa velocitat a vegades. Aquesta pròpia velocitat d'una contraatac es gira en contra l'atacant perquè es passa de frenada. Perquè tu estàs desestructurat, no? En un contraatac no. No, estàs allà a l'atac, mirant de sorprendre, no, t'agafa l'altre equip, no t'ha donat temps segurament a fer el balanç. No? T'agafa molt desordenat i ell no va tan ràpid com per passar-se de frenada. I això és molt, molt, molt perillós, i més amb aquest perfil de jugadors que hi ha en pista. Ja tens mort d'Edu Castro, l'escoltarem, 7-13, 1-0 guanya el Barça. La idea és, si continuen a ser d'obert, sobretot interior 8, dono, tallo, porto la bola, 7, i juguem des de 7, bé, els 4, vale? Des de 7, si juguem un parell de posicions bones des de 7, vale? A veure si es confonen aquests, d'acord? Començarem la rotació, i si no hi ha res, anem a 7 a fer això, vale? Y si estamos cortando porque nos van a pegar hostias al hospital. Sí, en defensa, sobre todo, lo del otro tiempo. No vayáis tirando para atrás. Desde aquí todas las faltas que hagan falta con las faltas. Acabaremos equilibrados de faltas. Y a corra las contras. Dale, va. Vale. Aquí, Edu Castro comentant, no?, que les possessions han de ser més llargues, que hi ha d'haver-hi més possessió de pilota, sobretot que aguantin aquesta rotació i cap a 7, cap a 7. M'ha semblat sentir Ignasi Alavar dient i quan nos den hòsties, vale? Això no ho va dir el divendres, això vol dir que estàvem veient un partit diferent, ho estàvem dient nosaltres i està clar que els jugadors ho estan notant. Intensíssim partit avui. Ens traiem el barret per l'espectacle que estan donant i a mi és el que m'agrada. Jo t'ho he dit sempre que a mi l'hoquei m'agrada més de roce, de lluita i no tant de ball de saló. Crec que l'aficionat avui ha respost crec que millor que el divendres sí, i que sí, realment sí, sí. L'afició el que vol és això, vol roce, vol sentir, no?, que et deixis la pell, que et deixis tot el que tens a dins i avui estem veient un partit segurament més intens.
La bola que serà per l'actiu blaugrana, podrem escoltar el tècnic de Sant Sadurní. 10-42 pel final, guanya el Barça 2-1, Esport 3, finals. La bola que els 4, sí, de clau d'ho dir. Vale, un atac, l'última opció que us queda. Vale, adiós. És que hem deixat de guanyar, adiós. Algú està cansat, canvi! No ens deixem més capaç de conduir, i no tant a poc, em giro! I els porto baix! I m'activo més ràpid! I no vaig dos avall i me'n passen! Què collons no estem perdent de vista? O no voleu guanyar vosaltres? Primer de tot, zero pèrdues més! Em giro, no puc perdre molt aquí, aquí ni aquí. Em giro, no me la menjo. Vale. Més capaç de patinar, més vaig de cara. No em freno, fort. Quan arribi baix, te tanquen, ja tinc l'obertura. El quart jugador, me l'obren, canvio i estic aquí dintre. Què collons pot aquí? Ei, ei, vinga a bloquejar. No es poden dir més coses en menys temps. I més clares, no? I més clares, però fixem-nos que no està donant solucions tècniques fins al final del temps mort. A l'inici són tot temes anímics, d'actitud, de personalitat. Està demanant més personalitat, més intensitat. Qui està cansat de demanar canvis que no voleu guanyar? Sí, ja. Realment a mi em sorprèn, doncs, la capacitat que té de fer un challenge als jugadors, no? Els està llançant un challenge, no? Avui dia no és un quiz, és un challenge. Els està dient, voleu guanyar o no? Correu, anem a porteria. Sí que hem dit que el partit s'estava estabilitzant. Això no beneficia el Noia, i ell ho està dient. I per altra banda, els hi ha dit dues solucions tècniques. Giro i cap a porta, més patir, més velocitat i més bola. I els hi ha dit, no es poden perdre boles en aquestes tres posicions. No ho hem pogut veure, evidentment, però segurament serien boles de mig camp. I després s'han de... encarar porteria per anar més a porta, més patir. I no voleu guanyar, no voleu guanyar. Que l'escola de porters l'entrenem i l'ensegem moltíssim. Molt pràctica, molt útil per veure com. Escoltem Pere Vàries. Espera un moment. Si aquí baix no està clara, l'obrim i ja tenim el creuament. Intenta un millor si ho pot fer sobre l'Humberto perquè em juguin el 2x2 aquests dos. Llavors, vale, si pot ser. Si metem una bola dintre i tallem... Ok, llavors tu a l'eix m'aguantes a dintre del 2x2, ok? Vale. Anem a cremar això. Ja és el 2x2. És el 2x2 que volem a través del 3x1. Vale. El bloc l'ataquem bé per si a casa és bona. I això ho farem encara que hi hagi directe i ens fotin el tercer. Si l'obrim enrere... El 4 el jugarem un minut i mig, més o menys. Si l'obrim enrere, tu davant del porter i jo més de dalt. Vale. El defensa seguim igual, Calma. Jordi, anem-hi. Veiem aquí la directa un altre cop. Mirem a veure com encara el porter. I aquí, quan veu porteria, pam, com acaba traient la mà Carles Grau. És que és el que deies, el jugador es confia perquè ja té el porter decantat cap a una banda i veus allà enforat, no? Veus una escletxa. Sí. Sembla com un truc de màgia aquesta mà, de dius, d'on ha sortit, no? Sí, sí, fem a vegades bromes a l'escola, però li diem la tabimà baixa. Tenim la tabimà alta i la tabimà baixa. Terrible Tabimà que s'ha marcat. Gràcies, Carles, per difondre i per ensenyar als joves porters i als porters que s'estan formant aquest recurs que costa tant de veure, i tenim la sort d'haver-la captada amb la slow motion d'Esport 3, on la bola es veu. Terrible aturada. Temps mort de Pere Vàries, Octavi. Sembla que ja van arriscar, perquè ha dit, encara que ens pugui costar contra aquesta bola, massa alta, que pugui... li podria costar el tercer, però bé, està perdent el Noia i ja haurà de cada vegada arriscar una mica més. Sí, hem sentit poc del temps mort perquè estàvem veient la repetició i al·lucinant encara amb aquesta aturada, però ha dit Humberto, et mantens una mica més a fora, l'Aleix més a dins, segurament buscar aquesta penjada i desviada, i sobretot ha dit la paraula cremem això, encara que ens facin el tercer.